Pels més petits i petites de la casa, el Festival de Noves Tendències de Terrassa ha comptat amb un espai propi dins el TNT Kids. És el cas, per exemple, de la proposta del col·lectiu Desplegándose, amb Carlos Fernández i Marisa Mora al capdavant, qui proposen el càmping de les Delícies, dirigit a nadons d'entre 1 i 3 anys d'edat. Segons Fernández, d'aquí els nadons desenvolupen un joc autònom i íntim, on troben el seu temps i la seva manera de descobrir i experimentar el càmping. Lo que tenemos son, como veis, diferentes espacios pequeños, como privados, para que el juego se haga todavía como más íntimo y cercano. Y en cada uno de los espacios hay un material diferente. Tenemos un material que le llamamos la playa, con arena y con cosas de playa, material para construcción. Una altra de les propostes del TNT Kids ha estat l'estrena del projecte Cases, de l'escenògrafa mallorquina Xesca Salvà, en la seva versió adreçada a un públic infantil, tot i que això sí, les portes també han estat obertes a persones adultes. Cases és un joc on els nens i nenes es fan preguntes sobre el dret a l'habitatge o sobre el valor de l'experiència i la memòria. Segons Salvà, és un tema que aparentment és d'adults, però que pot ser traslladat als infants perquè ens afecta a tothom. Ara vull que els nens també juguin el joc que també van jugar els adults abans. Llavors es trobaran quatre dispositius, que cada un és un joc diferent. I n'hi ha un que és com una casa de nines, un altre és un joc de construcció, tots tenen... En tots hi ha uns àudios amb uns auriculars, en tots hi ha un botó per engegar el joc i a tots, cada una d'aquestes persones que venen a jugar, haurà de jugar, haurà de fer alguna cosa diferent a cada casa. Són propostes del cicle TNT Kids que comparteixen, entre altres, una mateixa voluntat, respectar els més petits sense infantilitzar-los.